realment es vol fer una piràmide, no? Però per representar que nosaltres estem en la base i la bolsa de fem representa que la basura està a dalt de tot, de això, però no sé. Volem fer una piràmide, la volem fer i això. Vale. Madrid. Molta Madrid, nano. Ahora tenéis que decir, es un pequeño paso para el hombre, pero un gran paso para el movimiento. Que nos están difundiendo por Twitter Alex de la Iglesia, Berto Romero, Santiago Segura, David Bravo, ¿quién más? Buena Fuente otra vez. Sí. ¿Entran todos los internados? No, pero hemos dicho que no íbamos a poner. Total, prepara el llit, pim, pam, pum, i... Això és un menja amb el vídeo amb el que vaig fer d'allò. A partir d'aquí... Per això... Estar en el mundo por el que no tienes que manejar. No, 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 Però al voltant sí que poden decorar sense gaire Bueno, por lo menos aquí estamos en Cataluña, no hay problemas. Pero si no me sigue nada.
Pues hay peña que se pelea por los cartones, ¿eh? Esto es lo que tenemos al momento, ¿no? Ponemos un mensaje aquí abajo, tipo resistimos, algo por el estilo. Cuando no. Que lo hagamos, al revés. ¿Alguien lo ve? Solo yo, soy el único flipado. Motius, n'hi ha, però milions, des de tots els abusos abusos, la posada suau dels bancs, que desnonen a la gent que tornen a revendre el pis, que els és igual, des de tots els abusos que fa la patronal, estic indignada, cabrejada, i vull lluitar per canviar les coses perquè no hi ha dret, estiguem aquí passant molta gent moltes necessitats, jo soc autònoma, i, bueno, doncs, evidentment que tinc el perill com qualsevol, després de tota la vida treballat, de quedar-me doncs, sense feina. I clar, evidentment, doncs, jo considero que l'únic camí ara que hi ha és la lluita. La lluita i que això és una injustícia per posar un nom suau tan brutal i tan a la cara i tan descarada, vull dir que és que això està fent aigües, llavors. Ara, bueno, doncs, ho volen tapar per tots els mitjans, però la gent ja, al marge dels que suposadament ens haurien de defensar, doncs ens estem organitzant amb tota una sèrie de gent, que ahir hi havia molta i que en vindrà més, de que ja diem prou. Estamos hartos de reformas antisociales, de que nos dejen en el paro, de que los bancos que han provocado la crisis nos suban las hipotecas y se queden con nuestras viviendas, de que nos impongan leyes que limitan nuestra libertad en beneficio de los poderosos. Sí, yo que soy aquí, mira con qué manera que puto va. Para hablar de la noche. Ahí te vas a llevar. Sí, sí. Montamos la sombrerita para hablar de la noche. Y la web. Un sombrerito último modelo. Falta la cuerda. Bueno, al principi eren tres comissions, que era la de comunicació, per fer difusió i estar en contacte amb altres acampades i persones. Logística, menjar, beure, material per pancartes i dormir, també per organitzar les permanències nocturnes. I una d'art per deixar volar la teva creativitat i fer-nos la plaça nostra. Jo estic molt content que es comenci a fer coses de veritat amb Xitxa i tenim moltes ganes. Quan m'atendrà em van enviar un missatge, el típic, tipus, vinga, me'n vaig. I bueno, estic content de la iniciativa i estic convençut que si aguantem durant tot el dia i tal, aquesta nit, tarda nit, començarà a venir molta penya que no ens esperem i jo crec que serà... Bueno, jo crec que això no ens ho mereixem ni nosaltres ni els fills que tindrem. O sigui, que per ells, per nosaltres, per les generacions que vindran, perquè això s'ha deixat de pensar i és molt greu. Està vivint, no sé, és molt greu no pensar en la gent que vindrà. I què els hi deixarem, què els hi direm? Que no vam fer res? Doncs almenys aquí aguantem fins al diumenge. I a veure què? Ja sabeu que no som ni els de Madrid ni els d'aquí són violents. El que passa és que la violència és el sistema. La violència és que et fotin fora de casa quan es mori la feina, la violència és que cobris una merda, la violència és que els bancs és que es guanyin i reparteixin milions d'euros, la violència és que els nostres diners els donin als bancs, la violència és que ens destroïn el servei sanitari i de públic. No és retallades, és destralada, privatització. Això és la violència. La violència és gent que ha caigut amb una cadira de rodes i que l'Institut Guttmann... También mi casa está 5 minutos de aquí, o sea que...
que tenga que poner lavadora, duchache, lo que sea, también. Hasta tu contacto. Sí, para hacer tantas cosas. Ahora voy, ahora que está solo. ¡Delo! ¡Voy! ¡Entendido ahora la gente! Por fin arriba el manchón. Para servir. Ah, claro, ¿no? Claro. Sí, ¿no? Está caliente, ¿eh? Sí, tiene buena pinta. Mira. Aproveché, guapa.